L'Espai Subirachs és un equipament cultural privat obert al públic per mostrar una part del llegat artístic de l'escultor Josep Maria Subirachs. Està situat al barri del Poble Nou de Barcelona i a pocs metres de la casa on l'any 1927 va néixer l'artista. A través d'un recorregut cronològic es pot seguir la trajectòria prolífica i dilatada de l'artista i redescobrir una àmplia i polifacètica producció que, a més d'escultures, inclou també esbossos, dibuixos, pintures, gravats, litografies, cartells, plaquetes, joies i medalles. A la primera sala s'exposen obres del període de formació, creades encara sota la influència del noucentisme, i també obres de l'etapa expressionista. A continuació, hi ha una selecció d'obres molt representatives del període en què Subirachs va abandonar la figuració per entrar de ple en l'abstracció. També hi ha obres antològiques de l'etapa denominada de la nova realitat figurada, amb un rerefons cultural ric de referències simbòliques i de recursos plàstics i conceptuals. Finalment, descobrim com Subirachs va depurar els seus antics signes i, servint-se d'un llenguatge metafòric, va crear escultures amb vocació d'arquitectura. Pioner de l'escultura d'avantguarda a la Catalunya de la segona meitat del segle XX, la seva trajectòria personal de treball constant, sobri i independent ha assolit el reconeixement més difícil per un artista: aconseguir connectar amb el públic, en definitiva l'únic destinatari de l'art i, per tant, el seu jutge més legítim. L'art sense espectador no té raó de ser.